campions totals, campions de Catalunya, campions de la Supercopa, i d'aquí cap al cel hi ha nosaltres, Molt nerviós, Sí, ha anat bé perquè hem guanyat, però nervis, sort que els altres també en tenien, tu. Bé, bueno, hi havia el campió de Catalunya, hi havia el campió de la Copa Generalitat, hi havia el campió de la Copa de la Lliga Nacional. I aquí, entre els tres, ens jugàvem la Supercopa. A 2 partides, el que feia més punts. Molt contenta perquè han treballat molt, han entrenat moltíssim, no van poder assolir la Copa de la Generalitat i tenien una espineta dintre que al final se l'han tret aportant-se la Supercopa. Acollim i estem encantats de rebre el primer Gran Premi de Catalunya. És un plaer per Igualada poder tenir aquí els responsables de la federació i és un plaer també pel club i per l'Ajuntament poder col·laborar amb l'organització d'aquest acte a la vegada que inaugurem aquestes noves pistes a Igualada. Fer bitlles és un tema molt important i des del sector general de l'esport hi estem apostant decididament en tots aquells programes que ens és possible introduir-ho. Per exemple, el Pla Català d'Esport de l'Escola és un marc magnífic per introduir les bitlles en aquelles trobades que es fan a nivell territorial, però sobretot en aquelles activitats extraescolars, perquè les bitlles, més enllà de ser un esport, representa una part de la nostra identitat que cal conservar. No només s'ha d'etiquetar el món de les bitlles al voltant d'un col·lectiu concret, de gent potser més avançada en quant a edat, sinó que també s'ha de promocionar en aquells col·lectius més joves, perquè d'ells dependrà que en el futur les bitlles continuen sent presents al nostre territori. El campionat el veig molt bé, molt animat, estem molt contents, han vingut totes les autoritats, l'alcalde, gent de la federació, el nostre equip, simpatitzants, equips de tot arreu, i a més fa un sol que es patega, crec que funciona tot molt bé avui. Doncs bé, el campionat de la Supercopa ha sigut un èxit, per ser el primer any, no tenien l'experiència, però ha sortit molt bé, molt rodó, per als participants i tot, les pistes i el comportament de l'Ajuntament, tot ha anat ideal. A més, el que s'ha de felicitar és amb el club, el Benavent de Segrià, que s'ho han dut tot aquest any, el Campionat de Catalunya, campió de la Lliga i a més la Supercopa. Els hem de felicitar. I a l'Igualada per l'organització que ha anat molt bé.